Hola a tots i totes. Primer de tot, desitjar-vos que tots estigueu bé de salut i que acabi aquest estat excepcional d'una vegada. Bé, en aquests dies que estem confinats a casa, doncs des del teatre i amb la col·laboració de l'Arxiu Municipal de Lloret, hem decidit programar una sèrie de documentals que s'han anat projectant al llarg d'aquests darrers anys al Teatre de Lloret amb motiu dels Dies Mundials de l'Arxiu i també per donar el tret de sortida a les festes de Santa Cristina. Com que ens veiem obligats, com he dit abans, a quedar-nos aquí a casa, doncs us convidem a que disfruteu i a que pugueu passar una bonica estona recordant el Lloret del passat. Esperem de veritat que ho gaudiu i ens veiem, i espero poder-ho dir de veritat, ens veiem molt aviat. Us convidem a recordar el nostre passat, el nostre Lloret, tradicions, indrets, persones, records, que a través de la digitalització que fa l'Arxiu Municipal podem ara recuperar a través del YouTube del teatre. Gaudiu-ne! La passió per filmar de l'Angelina Cardona i en Jordi Bonet va néixer fa molts anys enrere. Tots dos han estat sempre implicats en l'associacionisme lloretenc, membres destacats del Casal de l'Obrera i el Xino-Xano, entre d'altres iniciatives. Com a resultat, la família Bonet-Cardona ha aplegat un fons audiovisual heterogeni que ens mostra esdeveniments rellevants lloretencs dels anys 60-70. Bé, la meva afició a filmar ve que jo vaig començar a treballar a Fotomàs. Allà hi vaig trobar el senyor Francisco, el senyor Mas. Amb ell anava a filmar als hotels, a fer fotos. Ell tenia molta afició a filmar, va fer pel·lícules de Lloret, que va tenir un premi nacional de turisme. Llavors van fer una altra pel·lícula del romànic català. Això me va portar que a mi m'agradés la feina que feia i a partir d'aquí jo me vaig acoplar al que feia i el que m'agradava. Bé, de manera particular el que m'agradava molt era la família i els amics. Evidentment jo estava al casal, m'agradava filmar que feien obres de teatre, no gaires perquè l'economia en aquelles èpoques era molt difícil poder fer-ho. I llavors, quan fèiem una obra de teatre, fèiem presentacions de les obres i coses d'aquestes i jo ho feia i m'agradava fer-ho.
El Casal de l'Obrera va començar el mossèn Torrent, que aquí eren les monges franceses i feien classe, i llavors el mossèn va dir, mira, també podríem fer teatre, i amb una colla de nois els va dir, per què no veniu? I van començar a fer teatre els nois sols. Llavors aquells nois van portar noies, que això ja és normal, no? I llavors feien teatre als nois i després feien teatre a les noies. I en poc temps ja es va fer teatre mixt. Si jo tenia 16 anys, hi havia en Jordi Bonet, l'avi Jordi, hi havia en Sebastià Gallard, hi havia el Dolçat, hi havia l'Arcadi, hi havia en Josep Planes. Aquesta gent, clar, eren molt més grans que nosaltres. Ells portaven la batuta del que es tenia que fer. I nosaltres anàvem a darrere, érem criatures. Ells que van començar, eren artistes amb totes les facetes de llums, de pintors. Clar, ells tenien idees que els veien i ho volien posar aquí. I cada obra fèiem una presentació diferent abans de començar l'obra aquí en el casal, en el mateix escenari. Compraves la pel·lícula. El que valia aquella pel·lícula durava 3 minuts. En aquests 3 minuts jo havia après que comptaves per segons, perquè no podies fer una toma de molts segons perquè quedava sense pel·lícula. O sigui, 3 minuts són 6, 12, 180 segons. Llavors, clar, una toma, per exemple, tu els comptaves, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, llavors una altra. Saps? Ho buscava per segons, per les 180, llavors per això a vegades són molt curtes les tomes, perquè clar, no podies jugar com ara, que jugues amb el mòbil i aborres i sempre dura. Llavors no, tenia una caducitat que era els 180 segons. I aquests 180 segons tu hi volies, o sigui, jo hi volia posar moltes coses que no m'hi cabien.
Era un lloret de gent treballadora, que quasi ens coneixíem tots, de barris. Hi havia el barri de la Riera, de l'altra banda de Riera, del Puig, de Venècia i el barri de la Vila. Així era el lloret. L'avi Jordi el veia un artista. Per mi ha sigut un artista complet i anàrquic. Ell feia moltes coses. Aquestes coses li costava molt tenir-les endreçades i els deixava a tothom que els hi demanava. Que llavors no li tornava, amb ell, nosaltres no, no li tornava, no se'n recordava qui els havia deixat, llavors ho tornava a fer o s'havia perdut. Però jo, per mi, per el que he viscut amb ell, era una gran persona, que me l'estimo moltíssim, i que era això, un gran artista. El meu pare era fuster, molt aficionat a la fotografia, però molt, que me'n recordo que, com hi havia futbol a Lloret, ell anava, tirava retratos, i com la gent sortia del partit, ja trobàvem una pissarra els retratos penjats d'aquell partit a la plaça del Canaletes, allà amb una paret. I tenia molta afició a la fotografia, molta afició al teatre, molta afició principalment a recitar. I, aficionat a tot. Si havia de venir al teatre, llavors al futbol, anava per tot arreu. Quan filmava, si vols que t'ho dic, molts de dies el veia que agafava la càmera i se'n anava a filmar. I no el veia fins que arribava a casa, que havia fet la pel·lícula, llavors ens ho ensenyava amb la mare. Mireu, mireu què he fet avui, mireu, mireu què he fet avui. Els vagabundos de l'arte, feien, diguem-ne que feien virgueries. Un venia perfums, l'altre endevinava els pensaments, en Bernat que trencava ous, el pare del llit de claus, en Valentí Soliguer netejava sabates, l'avi Montero que tocava l'acordeon, i així s'ho passaven bé, fins al dia que els varen enganxar a Banyoles, que els varen tancar. El meu pare feia de fàquer,
amb un llit de claus de veritat, que encara el conservo, i feia joc de cartes també, i amb en Bernat, principalment, bueno, per tot arreu, el Lloret, per tot en feien, i jo moltes vegades anava amb ells. I jo als nanos els deia, aquest és el meu pare. I em ve l'Antonet Fàbregas i diu, no ho diguis, que és el teu pare. Quan feia de fàquir, el tenia estès, dic, clar, m'hi feia gràcia dir que era el meu pare, era una criatura. El pare els hi va dir en els sardanistes, en el grup de sardanistes, volia fer aquesta pel·lícula d'en Maragall. I tots, els sardanistes, li varen dir que sí. I així es va poder fer la pel·lícula La Sardana. Escoltareu la veu d'en Jordi Bonet recitant la poesia La Sardana d'en Joan Maragall. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. És la mòbil magnífica nella que en pausa i en mira va lenta oscil·lant. Ja es decanta a l'esquerra i vacil·la, ja volta altra volta a la dreta dubtant, i se'n torna i retorna intranquil·la com mal orientada l'agulla d'imant. Fixes un punt i es detura com ella, del contrapunt arrencant-se d'orella, de nou va voltant. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Els fadrins, com guerrers que fan via, ardits la puntegen, les verges no tant, més devots d'una santa harmonia, tots van als compassos i els passos comptant. Sacerdots els dirien d'un culte que en mística dansa se'n venen i en van emportats per al símbol oculte de l'ample d'Ona que els va germanant. Si el contrapunt, el més himne li estrella, para suspesa de tal meravella, el ritme tornant. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. El motor deixa roda. Quin era que amb tal simetria l'anava centrant? Quina mà venjativa i severa buidava la nina d'aquest ull gegant? Potser un temps al vell mig s'hi apilaven les garbes polsoses del blat rossejant i els suats segadors festejaven la pròdiga feres saltant i ballant. I al contrapunt, la vagant cantarella és estrafeta passada d'ocella que canta volant. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. No és la dansa lasciva, la innoble, els uns parells, altres desaparellant. És la dansa sencera d'un poble que estima i avança, donant-se les mans. La garlanda suaument es deslliga, descensa, s'eixampla, esveint-se al voltant. Cada mà, tot deixant a l'amiga, li sembla prometre que ja hi tornaran. Ja hi tornaran de parella en parella, tota ma pàtria cabran aquesta anella i els pobles diran: la sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. El Xinutxano va començar amb una marxa que va fer el Club Atletisme Lloret, en Dervin Ribes, que el segui. Varen fer una anada a Sant Pere del Bosc. I llavors nosaltres, tota la colla, vàrem anar-hi i baixant vam anar al bar de Can Dolfo, allà al carrer de la Vila, i en allà ens vam reunir uns quants i vam dir: i si féssim això? Vale, i allà es va començar a sortir. Però l'endemà, a la xarxa, a veure la xarxa, ja ens vam trobar a sortir, com que treballàvem junts, en Badó, en Ricardo i jo.
I si féssim això, si organitzéssim això, llavors en Ricardo es va començar de buscar el Xalín, jo amb un altre, en Badó amb un altre, i es va organitzar total, que vàrem ser 7. En Badó, en Ricardo, jo, en Serrat, que viu a Blanes, en Miquel Comartí, en Joan Xanlín i en Josep Maria Lloberes. En aquí vàrem ser els 7 que vàrem fundar el Xino-Xano. El Lloret d'abans era preciós. Era preciós. Anàvem a banyar cada dia perquè dineu i cap a mar, perquè els pares havien d'anar a treballar. I llavors, gairebé cada dia, o principalment els dissabtes i diumenges, a la nit, tot el barri, amb la fiambrera, a sopar marc. I ens ho passàvem pipa. Molt bé, però el barri era preciós. El barri de l'altra banda de la Riera. I allà tot eren motius, Can Minunes, Cal Fàquir, el pare, Cal Buclet, Cal Gorja Blanc, a Cal Tut, a Can Gallissà, que era l'enterra morts, llavors, que portava el carro. Qui més hi havia? A Cal Ansiós, i tot el barri. També haig de dir que les portes totes quedaven obertes. Abans, quan arribàvem a Marc, ara ens hem deixat d'això. Tu, nano, vés fins a casa a buscar.
La família Montero ha regentat des de 1857 el seu negoci al carrer de Sant Romà, més de 4 generacions amb una barberia com a embrió inicial que, amb el temps, va passar a ser una perfumeria. Un fons audiovisual que ens mostra l'evolució de Lloret a través dels ulls de Josep Montero i Fullà. Una mirada retrospectiva a la història d'un negoci que va ser un referent a la nostra vila. L'afició de filmar del meu pare, Josep Montero, jo l'hi vaig veure sempre. Clar, jo des que el conec el veia amb la càmera de Super 8 i filmant, i ens feia fer, i a més es feia fer diferents tomes, no?, que en diuen, és a dir, vinga, torneu, que aquesta no ha quedat bé, aquest ha girat la cara, i bueno, al final hasta ens cansava una mica. Però sí, tenia interès en fer-ho. I era molt, és a dir, ella molt de filmar la família. És a dir, coincidint a vegades amb esdeveniments de Lloret, que també hi era i tal, però era molt familiar, perquè en les seves filmacions surten viatges que hem fet, sortides a esquiar, surten visites al col·legi dels fills, i llavors surten també coses de Lloret molt rellevants. Però la seva afició jo crec que era per tenir un record, guardar el record familiar. Era important, i sempre el vaig recordar filmant o tirant fotografies. Tot aquest recull de pel·lícules i filmacions que hem anat fent, que s'havien filmat amb l'antic Super 8 i aquells rotllos petits que duraven 5 minuts com a molt, i d'aquests 5 minuts 3 es cremaven quan ho passaves, etc. El meu pare em va ser molt aficionat, i també recordo a casa com en el menjador posàvem un llençol, tots els llums apagats, i amb una màquina ho passava. Amb moltes incidències, perquè ara es crema, ara la làmpara s'ha fos, ara no sé què, però era molt divertit. Llavors les exigències d'una filmació, veure't ja era impressionant. Melchor Montero i Parriza és el primer Montero del que tenim constància que arriba a Lloret de Mar.
inclús tenim el primer permís que va demanar per obrir una barberia i cirurgia, però que abans en deien el sacamueles, era de 1857. I ens consta que l'Arxiu Municipal de Lloret hi figura quan ell demana aquest permís. Si bé ens consta que en aquella època ell ja estava casat i tenia fills, és a dir, ell ja portava uns anys a Lloret i es havia casat amb una noia de la família Torres. Aquest és el que, diguem que, per almenys a Lloret, comença la nissaga. I ara, curiosament, últimament ens n'hem enterat que ell, Melchor Montero Parriza, tenia un cosí que havia arribat prèviament a Catalunya, instal·lat a Arenys de Mar, que curiosament també es deia Melchor Parriza, era el seu cosí, i segurament ell va venir perquè ja tenia un parent aquí. Els orígens de la perfumeria Montero com a perfumeria comença a final dels anys 50. Començava a haver-hi un incipient turisme i el meu pare se'n va donar compte que el món de la perfumeria a Europa estava funcionant molt bé i aquí era completament desconegut. I se'ls hi acudeix, aprofitant, és més, en el viatge de nuvis, que van anar a Madrid, van anar ja amb la meva mare a demanar una concessió de perfumeria, de Christian Dior, que només tenia seu allà en aquell moment. I a partir d'allà van començar a tractar i ampliar el camp de la perfumeria, el que en aquell moment es deia la perfumeria exclusiva. És a dir, tenies que tenir una concessió, tenies que tenir unes xifres, unes condicions, etc. I es va muntar a la botiga del Sant Romà 7, a davant del Sant Romà 5, que era la més gran, i en el Sant Romà 7, una mica de prova a veure què passa, es va muntar la primera perfumeria. La meva mare, la Pepita Rebollo, va ser essencial a la família, tant per la família, per la unitat familiar, per el conviure, com per la vessant del negoci. Perquè es donava una dualitat. El meu pare era un emprenedor nat, era un emprenedor inesgotable, i la meva mare era una dona sensata, és a dir, aquest equilibri va fer que
que anés tot molt més bé. I la meva mare, bueno, com era en aquells temps, la meva mare estava a casa i la meva mare estava en el negoci, és a dir, feia les dues tasques, i les dues tasques els va fer molt bé. Era sèria, era recta, d'unes conviccions molt clares amb tot, que ens va intentar transmetre i n'estem molt contents. I de cara al negoci estava darrere el taulell, no només darrere el taulell, estava a l'administració també de l'empresa, i era una mica el cervell que feia que quan empreníem alguna cosa no desbordés, sinó que ella frenava i deia això no, ens hem d'esperar un any més, o vinga, això endavant, i quan ella deia endavant, tranquils, que anàvem bé. El meu avi, Melcior Montero Ibert, músic, excel·lent músic perquè realment era virtuós, tenia una formació sòlida i a més facilitat innata per la música. Jo vaig viure, és a dir, vivíem a la mateixa casa, és a dir, vivíem nosaltres, amb l'àvia Maria també, i el meu avi era una persona que podia passar d'una gran situació d'eufòria, és a dir, de passar-nos-ho tots molt bé, a agafar un enrampell i fer-nos callar tots. Jo recordo, una cosa que recordo del meu avi era que quan jo pretenia que m'ensenyés alguna cosa de música, perdia la paciència molt ràpidament. Segurament perquè jo era un negat per la música, i encara ho soc, però hi havia manera de perdre. Però per altra part sí que recordo molt bons moments, com per exemple cantar cançons de la Vella Dolores amb ell tocant el piano i els germans tots en allà, concretament la cançó El Concertant, que són diverses veus que es van solapant, no ens sortia mai bé, però l'havíem de cantar. I després una altra cosa que recordo del meu avi, com a vida familiar del meu avi, era les festes de Reis. Les festes de Reis, ell es deia Melcior, i llavors a casa que hi havia era una festa molt important, perquè també el negoci tenia la seva vessant amb la celebració dels Reis. Era com una setmana dedicada a ell. Des de dinars familiars, que venien tots els cosins, tios, oncles, inclús germans d'ells, com que ell creava un ambient en què ens semblava, sobretot en els més petits, ja estan els més grans, però estan els més petits, que realment els reis ens preferien a nosaltres a Lloret de Mar. Jo crec que va ser idea del meu avi i el meu pare fer venir el rei. És a dir, ells ho havien vist a Barcelona que venien els patges reials a buscar cartes i van dir, no, aquí ve el rei, no ve el patge reial. I venia el rei Melcior. Llavors li muntàvem a l'entrada de la botiga un trono, en fi, un decorat, i ell venia i llavors els nens de Lloret
venien a portar-li les cartes. Això era un esdeveniment brutal, per casa i per Lloret. De veritat que molta gent de Lloret va passar a donar la carta als Reis. L'àvia Maria Fullà i Mundet, la dona de l'avi, era una senyora, era una dona recta, sèria, i ella va estar quasi fins al moment de morir, estava darrere el taulell a la perfumeria, a la caixa, a la perfumeria petita del Sant Romà 7. I ho controlava i va ser una dona recta. I amb l'avi, doncs, també li feia una mica de fre. És una mica el mateix que el meu pare i la meva mare. Si bé a l'època que ella va viure, doncs a vegades no podia parlar tan clar amb l'avi, no? Però era una dona de molt de caràcter, recta, i ja t'he dit, fins l'últim dia va estar al peu del canyó a la botiga. Recordo les nevades de Lloret, molt clar recordo les nevades, 2 vegades per lo menys. I era sobtat perquè poder no havia vist mai havia vist neu, per lo menys de la manera que va caure pels carrers de Lloret. I sí que recordo una cosa molt curiosa, que això va ser amb el meu avi. Jo vaig agafar neu amb un pot i me la vaig endur a casa, que la vaig guardar al lavabo pensant que tindré neu per sempre. I és curiós perquè el meu avi, que m'ho va veure fer, no em va treure l'idea al cap. Em va dir, sí, guardo a veure què passa. I ho van posar en un pot, dintre del pot de l'armari de les medicines del lavabo, jo vaig posar un pot amb neu agafada de terra, a veure què passava. I sí, bueno, va ser la primera lliçó de química que vaig rebre. I era molt maco. Vam sortir a passejar-la per el passeig de Lloret, recordo haver-hi anat a neu, a tirar-nos a boles de neu, aquí a la plaça, davant de l'Ajuntament. Era espectacular aquelles vivències. 2 vegades recordo, anys 62 o 64 o així. Jo recordo haver viscut les nevades de Lloret, que ara et diria que et desconec si van fer mal a Lloret, no ho sé perquè no n'era conscient, però que jo m'ho vaig passar molt divertit, amb els germans també, amb tots els meus germans, els que en aquella època hi eren, i molt bé. I el record de veure la neu per primera vegada, de sentir aquell producte que no sabia el que era i que tothom n'estava admirat de lo que havia passat. Sí. Viure en el centre del poble, és clar, tinguent en compte que estem parlant d'un poble que en aquell moment podia tenir 3.000 habitants, era el Rovell de l'Ou viure'n aquí. I realment ho veies tot el que passava a Lloret passava per aquesta plaça, al costat de la plaça de l'Església, la plaça Piferrer, era el centre, és el Rovell de l'Ou de Lloret. I amb la qual, diguem, des de casa nostra podíem veure el 100% de les notícies i aconteixements de Lloret, tant en èpoques d'hivern com a poble, com turísticament en el seu moment o com a la temporada turística.
una de les coses que disfrutàvem bastant de joves i de petits era anar a la platja. I a vegades poder ni et banyaves, però es berenava, o a vegades doncs, tenies els amics i jugaves a la platja amb els amics, futbol, fer anar l'imaginació. Una altra cosa que també recordo és el pas de tenir por a l'aigua a perdre la por a l'aigua. Va ser bastant... A mi no em va costar gaire. Jo recordo que la meva germana Dolors poder una mica més. La festa de Santa Cristina, els meus pares hi van anar molts anys. Però, i te diré una cosa molt curiosa que passava. La meva mare hi anava amb amigues i el meu pare hi anava amb amics. Suposo que allà esmorzaven junts, però el meu pare hi anava a filmar i es perdia. I la meva mare es trobava amb amigues que havien estat al Cor de Maria, al col·legi i així, i feien l'esmorzar allà. I sí, naturalment es respectava totalment, per exemple, la festa major, el ball de plaça a la tarda, no. A vegades, amb el personal, inclús es feien unes berenades que, no sé, devia coincidir amb festes o dies festius, i es muntava... Jo recordo Sant Pere del Bosc, anar a Sant Pere del Bosc, fer jocs de muntar cavall o del mocador i així, i era amb el personal de la botiga. A vegades el personal majoritàriament eren noies, solteres majoritàriament, si bé també venien a vegades, les que estaven casades venien amb el marit, inclús amb els fills. I sí, es feien berenades. Jo recordo concretament Sant Pere del Bosc, les taules d'en Mercader al costat del castell de Sant Joan i Rocagrossa. Allò era un exemple de molt bon ambient, realment. Era un exemple de molt bon ambient, perquè allà des del meu pare jugar, estirar la corda, o la meva mare preparar el pa amb tomat, no sé, i córrer nosaltres per allà, sí, era entranyable. El terrat era un lloc de jugar. En el terrat, doncs recordo èpoques concretes, exhibir totes les joguines dels Reis, l'època de les orenetes, anar a veure els nius de les orenetes que els vèiem de tota la plaça i els que feien allà. Inclús havia arribat a creure que les orenetes cada any eren les mateixes que venien allà a fer els mateixos nius, perquè el niu quedava tot l'any allà posat. I era una... Mira, per mi el terrat, el record que tinc era una meva finestra per veure Lloret. Jo veia tota la plaça, tot el carrer Sant Pere, on en aquell moment eren uns espais, on hi havia el centre de Lloret, és a dir, si es produïa alguna cosa, era aquí. Jo recordo el meu pare que era molt autoexigent, és a dir, mai quedava satisfet del que havia filmat. I això té una versió bona en el sentit de l'autocrítica, però era per no l'hem nosaltres, perquè més d'una vegada havíem de tornar a baixar i tornar a filmar. Si no li agradava el que havia quedat, deia no, tornem-hi, no? Perquè heu vingut i aquí un ha girat la cara, o l'altre mirava a terra, vinga, tornar-hi. I ell tenia, recordo que també deia, és que la pel·lícula ha d'acabar amb el moviment de que algú marxa. I no sé, no t'havia tret, poder d'alguna pel·lícula de cine. I la pel·lícula sempre volia fer-la acabar que algú marxa, no? I que s'acaba. El que passa que el meu pare tècnicament també està bastant